Hi havia una vegada un poble atemorit per un rei tirà i un drac ferotge. Una noia jove i decidida, molt valenta, va decidir que es volia rebel·lar contra tanta injustícia i amb l'ajuda del poble va aconseguir derrocar la tirania. Aquella revolta és coneguda amb el nom de la Revolta de Santa Jordina. Les llegendes són mutables, són canviants, es poden adaptar als nous temps. El que no es pot canviar de cap de les maneres és la força de l'amor i de la cultura representades pel llibre i la rosa de Sant Jordi. Bon dia, estem a la Rambla de Sant Feliu de Guíxols en directe per Televisió Costa Brava per viure aquesta diada de Sant Jordi. Una diada que, nevi o plogui, s'ha de celebrar el dia 23 d'abril.